Què és un accident químic? És una situació no controlada en un establiment industrial on estan implicades substàncies perilloses i que pot suposar un perill greu per a les persones, els béns o el medi ambient, tant a l'interior com a l'exterior. Hi ha diferents tipus d'accident químic: explosió, deflagració, incendi, fuita tòxica i núvol tòxic. Què són el Pla SECCAT o el Pla SECTA? Són els plans de protecció civil de la Generalitat de Catalunya que estableixen les mesures per protegir la població en cas d'accident químic en una indústria de qualsevol punt de Catalunya o de les comarques de Tarragona. Preveuen que, en cas que l'accident pugui afectar l'exterior, caldrà el confinament de la població com a mesura de protecció. Preveuen i organitzen les actuacions de tothom que participa en la protecció de la població, i especialment dels serveis de protecció civil i d'emergències, dels ajuntaments i de la indústria on s'ha produït l'accident. Les empreses de risc han d'informar immediatament al Centre de Coordinació Operativa de Catalunya, CECAT, des d'on, en cas d'accident químic, s'activarà el pla i els sistemes d'avisos. Com sabré si cal el confinament? Sentiràs les sirenes de risc químic si n'hi ha a prop d'on et trobes. Rebràs l'alerta al mòbil, o bé per altres sistemes d'avís que l'empresa disposi. Seguidament s'activarà el pla d'emergència de la vostra empresa si en disposa i es posaran en marxa els mecanismes de confinament de l'edifici per garantir la protecció i la seguretat de tots els treballadors, usuaris o clients, a fi d'assegurar espais de confinament segurs. Com us podeu protegir en cas d'accident químic? Confineu-vos als llocs indicats. No us quedeu a les zones exteriors de l'empresa. En cas que sigui imprescindible per raó de seguretat dels processos industrials en marxa o altres qüestions similars, caldrà fer-ho amb equips de protecció adequats. Tanqueu les portes i les finestres. Si és possible, aneu als espais més interiors o sense finestres del centre. Atureu qualsevol entrada d'aire de l'exterior, sistemes de climatització, ventilació i aire condicionat. Si no, no serà un espai segur. Si hi ha risc d'explosió o deflagració, aneu a la part oposada d'on prové l'accident químic. Enganxeu una cinta adhesiva als vidres creant una X, per evitar que, si es trenquen, en surtin projectats els fragments. En cas que la fuita sigui inflamable, cal evitar tenir en marxa activitats que puguin generar una guspira. En el moment de l'explosió, tapeu-vos el cap amb les mans i situeu-vos enganxats a una paret, o bé a sota una taula o al marc d'una porta per protegir-vos de possibles fragments. No intenteu anar a buscar els infants a l'escola ni altres familiars. Hauran d'estar confinats si també estan en zona de risc. Els vehicles, durant la situació d'emergència, no podran entrar ni sortir del polígon industrial. El vehicle no és un lloc segur. Refugieu-vos a l'edifici més proper. Durant la situació d'emergència, aconselleu a tots els treballadors, usuaris, transportistes, clients, que la millor opció per protegir-se és tancar-se i esperar fins que s'indiqui que no hi ha risc a l'exterior. Cal evitar sempre l'evacuació. Els accessos al polígon estaran tancats. Els canvis de torn no es duran a terme fins a la fi del confinament.